cercles obsedits del somnis que no pots veure. Una trista cançó de soledat parla entre les ruïnes del temps d'amor i mort. És que no sé si és una carta, Palestina. L'olivera i la pols, la pedra, Palestina. La mà i la pedra tancada en el cul, la pedra. La collifa de sang de Palestina, tants cicles desbordant-se en rius de gent que recorren les terres ermes de l'exili, muntanyes del Líban, deserts d'Egipte, camps de Jordània, miratges foscos del golf Pèrsic. El temps aturat en la clau rovellada dels casals de 1948. La pols, oblit d'enters, i la runa del vençut, on cada dia naix una flor morta o una ravenissa blanca entre reixes i altes muralles. Filferrades d'oprobi i gàbies de tristesa, on l'àngel caigut cova una terra lliure. En la font heretada de l'antic combat, lluita contra el poliatge de la guerra, amb la fúria titànica de l'amor de Palestina, del dolor amb què es naix i s'arrossega la flor nova regada en cada llàgrima vella.